Aniré començant, bueno, la recepta d'avui és tan fàcil que a vegades em fa vergonya ni d'explicar-la, perquè és que no té res especial. Però bueno, quedarà boníssim. Vale, vaig començant i si no ja després, si es connecta algú i s'ha perdut, ja d'allò, i qui ho estigui veient en diferit, doncs a veure si us animeu a fer-ho també al mateix moment. Aquesta recepta està bona, no, està boníssima. O sigui, quan la proveu de fer, em sembla que no la deixareu de fer ja mai, us quedarà sempre a casa per fer-ho cada setmana. No és una recepta que duri molt de temps a la nevera. Veieu, tinc aquí els nabius, els he escaldat un minut, però potser és massa. Amb uns segons n'hi ha prou. Per què escaldem els nabius? Doncs perquè la fruita tenen llevats. La pell de la fruita són els llevats que són molt actius. Què passa si posem sucre i fermentem els llevats? Doncs que ens generaran alcohol. I com que volem que serà com una espècie de nabius amb suquet, quedaran sencerets però tindran molt de líquid dolcet, i això va molt bé per ficar-ho als iogurts, als porridge, no sé si feu tortites tipus pancakes, amb això, tot això li va molt bé. Llavors, si volem que també ho puguin menjar els nostres fills, doncs heu de posar-hi, els heu d'escaldar millor i així us eviteu que generin alcohol. Jo els he escaldat un minut, però queden massa tous pel meu gust. Llavors, potser amb 30 segons, uns segons, no tants, fer-li només per matar els llevats, treure-ho i posar-ho amb aigua en gel perquè es refredi i estalli la cocció de seguida. Llavors, posem aquest pot, jo els pots ja us he dit que no els esterilitzo, senzillament els rento amb una mica d'aigua i sabó i després els esbandeixo amb aigua molt calenta, que aquesta que cremi les mans, que amb això ja n'hi ha prou. Llavors posarem aquests nabius aquí dins. És que és tan bona aquesta recepta. No només ho podeu fer amb nabius, també ho podeu fer amb mores o amb altres fruites vermelles. Ho podeu fer tant amb fruita fresca com amb fruita congelada. De fet, el que ens interessa és tot el que generarà la fermentació. No ha d'omplir del tot el pot. Com que quedi així a aquesta alçada, n'hi ha prou, perquè ja veureu que ho hem de sacsejar 3 vegades al dia, si pot ser. Llavors, jo he recollit unes fulles aquí del jardí, li posaré una miqueta de menta, li posaré una miqueta de sàlvia i li posaré 2 brots de Maria Lluïsa. Si teniu unes altres herbes, doncs podeu posar-li unes altres. També podeu posar-li herba seca, no fa falta que sigui fresca, sempre que la fresca té més aroma, podeu provar. Jo a vegades amb xaca també l'he fet i queda molt bona. Amb això li hem d'afegir sucre. Amb aquesta mesura que jo us he posat, li posarem 40 grams de sucre. El sucre no us preocupeu, perquè bàsicament és aliment pels bacteris. 20 mil·lilitres, grams. Val, 40 grams de sucre. I ara posarem l'iniciador. Clar, nosaltres hem matat els llevats. Frotant aquesta fruita ara és més estèril. Llavors, com podem incentivar que la fermentació s'iniciï? Doncs amb un iniciador que pot ser el que us vaig posar. Pot ser xerigot de iogurt, pot ser una mica de kefir d'aigua, pot ser kombucha, qualsevol líquid que estigui en fermentació. Jo no li poso suc de xucrut ni de res del que faci amb sal perquè li donaria un toc salat aquí que no m'interessa. Llavors jo tinc aquí el kefir d'aigua que s'està acabant de fer. De fet, avui em sembla que ja el començaré a colar. Llavors li poso 30 mil·lilitres, que són 2 cullerades. Una i dues. Com li podeu treure el xerigot al iogurt? Doncs agafeu un parell de iogurts i ho fiqueu en un colador amb una gasa
perquè no s'escoli tot el iogurt pels forats del colador. I us quedarà a vosaltres un iogurt de densitat tipus grec, de iogurt grec, i el xerigot és el que podeu utilitzar per fer aquest ferment. Val, llavors, això, com sempre, com que és tapa metàl·lica, el de sempre, no? Jo li poso un tros de paper. Aquí. Val, i ho tapem bé. Això ho remenarem així, d'aquesta manera, sacsejant-ho 3 vegades al dia. Després d'esmorzar, després de dinar, després de sopar. Si no esteu a casa, només que al matí i al vespre, doncs ho feu al matí i al vespre. I ho deixeu, veus, que es vagi barrejant tot bé, i ho deixeu en un lloc, així com sempre, com tots els ferments, en un lloc que no li toqui el sol directe i a temperatura ambient, uns 4 o 5 dies. Al 4 o 5 dia el posarem a la nevera i llavors la fermentació continuarà, però d'una manera molt més pausada. Aquests ferments dolços, el millor és no trigar massa en consumir-los, no sé, en una setmana. De fet, us els menjareu abans perquè aquest està boníssim, però us podeu conservar fins a una setmana. Ja després d'aquesta setmana ja es comença a acidificar i potser ja no us agrada tant pel gust, no perquè estigui dolent. Llavors, doncs, jo us animo a que feu aquest fermentat, que està boníssim. Llavors, què té de bo? Doncs que els fruits vermells són molt rics en polifenols. Els polifenols són compostos químics que són antioxidants i a més són prebiòtics, vol dir que aquests compostos ens arriben al colon sense haver estat digerits abans. Llavors s'alimenten a tots els bacteris que tenim al colon, a tota la microbiota que tenim al colon. Llavors per això és tan interessant de prendre polifenols. Tota la fruita vermella, fruits vermells, solen tenir-ne. O sigui, també la magrana, si podríeu fer magrana, i després també, bueno, és això, les maduixes, però ara no és temps de maduixes, per tant, això, les mores i ja està. És que veieu que és fàcil, si és que no tenim massa feina. Posar els nabius, bueno, el més d'allò ha sigut escaldar-los, però mentre et fas un te, amb una altra pota estàs escaldant els nabius i ja està. O sigui que us animo moltíssim a que feu aquesta recepta. Molt bé. Us animo que la feu. Ara, mira, veurem el tema de la pastanaga que vam fer la setmana passada. Mireu, el suc que he anat traient, ara canviaré el pot, bueno, de fet ja el posaré a la nevera. Jo li vaig posar un pes perquè faltava que es quedés submergit amb el líquid. La veritat és que fa molt bona olor, fa una olor així molt especiada. Clar. I pel meu gust ja està. Està àcid, però està molt... té un gust especial molt intens, o sigui que per mi, ara ja el posaré a la nevera avui, i ens anirem menjant aquí a casa acompanyant un arròs, o una mica d'amanida, una mica de pasta. Vull dir, posar-ho ja ho anireu veient. Si l'heu fet i el tasteu, ja veureu que el podeu combinar amb moltes coses. Algú l'hagi fet aquest avui amb mi o no us animeu encara? I mira que us ho poso fàcil, No, bueno, si no teniu cap pregunta, si teniu alguna pregunta ja el feu més endavant, perquè ara mateix en aquest moment no ho podeu fer i ho feu en un altre moment. Si teniu algun dubte, doncs ja m'ho pregunteu per aquí i us vaig ajudant amb el que faci falta. Avui ha estat superràpid. Si és que si no faci això, és que menys feina que aquesta ja no n'hi ha. Vinga, animeu-vos i expliqueu-me a veure si l'heu fet, a veure què us ha semblat, que m'agradarà saber-ho. Doncs vinga, la setmana que ve a veure què us porto
així facilet també, i que us animeu. Vinga, fins aquí, molt bé. Moltes gràcies per haver vingut, i si m'ho estàs veient en diferit, doncs moltes gràcies també. Vinga, adeu, que tingueu molt bona tarda.